Granma és una empresa de recursos humans que està especialitzada en treballadors de la llar. Llavors, el que portem a les famílies és solventar la difícil tasca d'escollir un treballador de la llar adient, de confiança, que els tracti bé normalment els pares, són les pares, els avis, i que a més s'hagin de despreocupar de tot el que són tràmits amb la seguretat social i nòmines i tot això. El primer és que tinguin experiència de més de 2 anys cuidant una persona amb algun tipus de demència, Alzheimer o malaltia relacionada sobretot amb la tercera edat. Després, i molt important també, és que tinguin la documentació en regla. Llavors, si ja a més tenen algun tipus de formació especialitzada, o un auxiliar d'infermeria o un cuidador, doncs molt millor. I també és molt important el caràcter, que tinguin un caràcter vocacional en aquesta feina. Si no tens un caràcter vocacional, el cuidador dura 2 dies, et marxa de seguida. El primer que necessitem és saber què necessita el client o l'usuari en aquest cas, no? I se'ls fa una entrevista. Quan me diuen què és tot el que els passa a aquest usuari i me diuen què és el que busquen, perquè a vegades no és només un cuidador que me sàpiga fer això, sinó que busquen alguna cosa més, sobretot amb treballadors interns necessiten una persona que s'hi avingui amb el caràcter, no? Doncs un cop jo tinc totes les dades, tots els requisits, busco la meva borsa de treball a veure què és el que hi ha. I a partir d'aquí, quan jo tinc el treballador, els hi presento aquí a l'oficina. Mai a la casa, perquè no sàpiguen on viuen els meus clients. Quan ja han conegut el cuidador i creuen que per aquí aniran bé, s'han conegut, hi ha hagut una bona impressió, fem el contracte de treball, fem l'alta a la Seguretat Social i comencem a treballar. Vaig començar al setembre del 2013 amb molts pocs recursos, com moltes empreses que comencen ara. Aquí al Viver d'Empreses La Maret. Primer tenia una taula a fora, al Viver, i a poc a poc els mateixos clients que van començar a venir em van començar a recomanar un dels altres, i s'ha fet una xarxa de clients increïble, no? I la veritat que estic molt agraïda amb ells, però això també és fruit de fer la feina ben feta, de ser constant, de no parar mai i d'estar sempre atents per ells.